Jo crec que sempre s'ha de fer una ponderació entre el resultat que es vol obtenir i els riscos que es fan, i crec que el més important és el compromís polític més que no pas la part simbòlica. Jo crec que fa tant de temps que no me'n recordo, perquè entre la pandèmia, entre les obligacions familiars de ser pare novell, fa molt de temps no me'n recordo, la veritat. Qualsevol dels candidats que defensi el compromís del Barça amb el país comptarà amb el meu suport. Carles Puigdemont. De festa no ho sé, però jo crec que prendre una cervesa amb Alejandro Fernández. Crec que podríem tenir una conversa discrepant que gaudiríem els dos d'aquesta discrepància i discutint. Segurament, amb moltes coses, al cap dels anys, creus que ho pots explicar millor, i aquesta és una d'elles. Fer moltes abraçades als meus amics, als familiars, que no ho hem pogut fer. D'una sèrie de Netflix, que és Lupin, de pocs capítols, bé, que és una sèrie interessant i, com que no va gaire de temes polítics, doncs serveix per desconnectar. Més enllà de les cançons infantils de la meva filla, que es repeteixen constantment a casa, és Les nanes de Jara, de Ciudad Jara. El primer que agafi el telèfon de les candidates de les forces polítiques que defensen el dret a decidir i que defensen també la fi de la repressió. Però la veritat, l'ordre no importa, el que importa és el resultat.